moment que et diuen que la teva filla té epilèpsia sempre és un daltabaix important. Vine, vine, que està aquí el meu, reina. Nosaltres, en el cas de la Marina, vam trigar un cert temps fins que vam arribar a un hospital a Girona i ens van veure una de les crisis i vam veure clarament que era epilèpsia. A partir de 2006, que vam tenir una temporada molt dolenta, vam decidir que havíem de trobar una solució que ajudés a la Marina o ens ajudés a nosaltres amb les crisis. Per les persones que pateixen epilèpsia, una escala, un lavabo o una cuina es pot convertir en algo perillós si tens una crisi, perquè si caus, caiguis on te caiguis, picaràs amb algú dur. Això vol dir que es poden fer molt de mal. També em van dir un dia el meu pare que va començar a fer aquest projecte perquè volia evitar que tu et facis mal per tenir epilèpsia. El nostre dispositiu serà un auricular que es posarà dintre del canal auditiu, dintre de l'orella, i el que farà serà registrar l'activitat elèctrica del cervell. Això ho processem i la intenció és que es pugui donar un avís a la persona de 1 a 3 minuts abans de patir una crisi per posar-se en seguretat i evitar les lesions i els accidents. Està bé perquè si tu vas pel carrer i de cop el dispositiu diu que pots tenir algun atac epilèptic, doncs tu et jeus a algun lloc i intentes evitar fer-te mal. El projecte està en fase de desenvolupament, estem en fase d'assajos clínics i la previsió és que en un temps estarà en el mercat. La Fundació Mobile World Capital de Barcelona ens ha ajudat, ens ha fet avançar molt més en el projecte i més ràpid. Quan estigui en el mercat i puguem ajudar a la Marina i a persones com la Marina, això serà un gran orgull per nosaltres, perquè la base de l'empresa està feta per ser d'impacte social. Per tant, el nostre objectiu és poder arribar al màxim nombre de persones possibles amb epilèpsia.